Ei, hola. Seguim amb l'ús de la funció sí i en aquest cas anem a veure com utilitzar-lo d'una forma una mica més complexa. Perquè, clar, la funció sí és molt potent, perquè em permet posar dues coses en funció d'una condició. Vale? Em permet posar o una cosa o una altra. I això és superpotent. Vale? Em permet posar dues coses en lloc d'una. Però, i si són tres les coses que jo vull posar? Jo no vull posar un aprovat o un suspès. I si jo vull posar si està suspès, si està aprovat, o com veieu aquí, si vull posar excel·lent, si té més d'un 9, per exemple, si té un 9 o més, vull posar-hi excel·lent. Doncs tenim un problema, perquè això, la funció sí, en principi, no ho permet. Però com ho podem fer? Doncs a veure si sóc capaç d'explicar-vos-ho a la pissarra. Vale. Teníem aquí la funció sí d'abans, on tenim una condició. Si es compleix la condició, posarem l'acció si és cert, i si no es compleix la condició, posarem si és fals. Posarem l'acció falsa, d'acord? Vull dir, si la nota és més gran que 5, doncs posarem si és cert, i si és més petita que 5, doncs posarem el fals. Val? Però i si podem posar tres coses? Perdó, i si volem posar tres coses? Val? Doncs que hem de fer un petit invent. Llavors, començarem igual. Vale, imagineu-vos que jo vull fer, per exemple, si és més petita que 5, posaré suspès. Si la meva nota, llavors, si és la meva nota està entre 5 i 9, si està entre 5 i 9 serà una cosa, i si la meva nota és més gran o igual que 9, posarem, és a dir, aquí posarem aprovat i aquí posarem excel·lent. Vale, com ho fem, doncs? Començarem igual que abans. Posarem la meva condició. Per exemple, la meva condició serà si la nota és més petita que 5, llavors posarem suspès. I si no, farem una altra cosa. Però el que està clar és que aquí jo ja sé que la meva nota és més gran o igual que 5. És a dir, està entre 5 i 10. Val? Llavors, el que puc fer aquí, per exemple, és dir-li si la meva nota és més gran o igual que 9, jo li posaré excel·lent. I si no, jo ja sé que era més gran que 5, perquè si no, s'hagués aturat aquí. Vale? Per tant, com que la nota no és més gran o igual que 5, no és més gran o igual que 9, aquí li puc posar aprovat. I així ho tindria solucionat. Vale? Llavors el que tenim és un sí aquí i aquest on té un primer paràmetre, un segon paràmetre i el tercer paràmetre és aquest d'aquí. Però el tercer paràmetre serà un sí que tindrà un argument, un altre paràmetre i un altre paràmetre. Val? El que estem fent és posar un sí dintre d'un altre sí. No sé si m'explico, vale? És a dir, en aquest sí que tinc una condició, l'acció sí certa, és a dir, si la condició és més petita que 5, posarem suspès. I si no és més petita que 5, aquí, llavors el que farem serà aquí dintre, aquí dintre posarem sí, això d'aquí. Si la meva nota, per exemple, és més gran o igual que 9, posaré excel·lent. I si no, posaré aprovat. I tot això d'aquí, tot això va aquí dintre. Tot això va aquí dintre, vale? Que quedi clar.
Vinga, anem a veure si ho podem posar en l'Excel. Vale, ja estem aquí. Anem a posar-ho aquí. Aquí on diu literal, aquí ho posarem, vale? Ho farem amb l'assistent. Val? Vinga, farem insertar funció, agafem la funció sí, i aquí tenim els tres paràmetres. Aquí tenim els tres paràmetres que sempre em demana la funció sí. La meva prova lògica és si la meva nota, que en aquest cas està aquí, és més petita que 5. Si la meva nota és més petita que 5, jo posaré suspès. Correcte? Si la meva nota és més petita que 5, posaré suspès. Ara bé, si no és més petita que 5, o sigui, aquí dintre, tot aquí dintre, posaré si la meva nota C4 és més gran o igual a 9, punt i coma, posaré excel·lent. I si no, com que ja sé que no és suspès ni excel·lent, doncs aquí, aprovat. I tanco. Queda clar que aquest sí està dintre del tercer paràmetre del primer sí? Fixeu-vos aquí. Aquí ho veieu claríssimament. Sí, primer paràmetre, segon paràmetre i tercer paràmetre. Fixeu-vos que el parèntesis aquest d'aquí es tanca al final. Per tant, és un sol sí i dintre hi ha un altre. Amb això li diuen niuar els sis, niuar les funcions, que hi hagi una funció dintre d'una altra. Vale? Es diuen anidar funciones. Correcte? Fem acceptar. Espero que estigui bé. Molt bé. Com que ja anem a posar així centradet, com que té un 5, està aprovat. Aquest, que té un 7, també hauria de sortir aprovat. Aquest que té un 6, també hauria de sortir aprovat. El que té un 1, hauria de sortir suspès. I si me'n vaig aquest d'aquí a l'últim, que té un 10, surt un excel·lent. Per tant, això funciona. Això funciona. S'entén? Espero que sí. Vinga, ens veiem. Adeu.